Són alumnes de segon d'ESO de l'Institut Miquel Martí Pol de Roda de Ter. En anglès i amb una pronunciació que els acabaran elevant, expliquen la seva experiència com a participants al curs passat del projecte Directings. Fan l'exposició davant dels representants de les universitats i els centres educatius de quatre països, Itàlia, Romania, Irlanda i Catalunya, que durant tres anys han compartit aquesta iniciativa en el marc del programa Erasmus+. En el cas català, hi intervenen la Universitat de Vic i l'Institut Rodenc. Directings té l'objectiu de promoure la literatura i la lectura digital en llengua estrangera. Els alumnes ho van treballar a partir del llibre Wonder. Havíem de fer un caligrama amb la cara dels amics de l'August, que és el protagonista del llibre. I llavors a la boca posar-hi una frase que per nosaltres representés l'amistat. Fins i tot a les persones que els costa més fer redaccions i o no els interessa gaire, aquesta vegada s'havien posat les piles i ho han fet molt bé. I els hi ha agradat molt. Hem treballat amb dues llengües estrangeres, tant l'anglès com el francès, i, com ja he dit, és un projecte que a la base és la col·laboració entre els centres, un meeting online, vale, col·laboratiu, on els nens es van poder conèixer i on vam posar en comú totes les reflexions i tots els pensaments que van sortir d'aquesta lectura. En la trobada del projecte fet a Osona, des de l'Institut Miquel Martí Pol, també explicaven com es treballa la lectura al centre. Cada matí tenim mitja hora de lectura que s'extreu 5 minuts de cada assignatura, i amb això ens dona pas a poder llegir el que vulguem, llibre propi amb l'idioma que vulguem. Ens presentem a diferents concursos de lectura en veu alta, també fem recitals de poema per Sant Jordi. Dels resultats del projecte Directings, les universitats i els centres participants en destaquen els elements motivacionals. L'ús d'eines digitals es converteix en un incentiu perquè infants i joves vulguin llegir. Que t'agafa el mòbil, fa petites microhistòries o llegeix microhistòries o fa TikToks o fins i tot històries de l'Instagram, però no utilitza un llibre en paper. Per tant, és aquí on hem d'incidir, és a dir, agafem les seves eines i l'acompanyem realment a crear o a fer lectura en positiu, no? Pel 13 de desembre s'està preparant una presentació a Roma amb l'objectiu de donar la màxima difusió als resultats i als materials que s'han generat amb el projecte. Un e-book i una plataforma digital oberta que són consultables en línia. Y esperamos que pueda ser algo útil para las escuelas, los enseñantes, pero sobre todo para los alumnos, que puedan aprovechar de este tipo de enseñanza y de aprendizaje personalizado que propusimos en el proyecto. El projecte Directings ha rebut un premi europeu i a finals de novembre es presentarà com a cas de bones pràctiques en un congrés internacional a Budapest.